Els alumnes de segon van treballar a Múrcia, van descobrir que el riu més important que passa per allà és el riu Segura. Vam investigar molts llocs per visitar, com el Puente Viejo. També ens va agradar molt el menjar, sobretot els paparajotes. Va ser molt divertit i vam aprendre moltes coses. Gràcies i adéu.